Olis 1921. Oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. Avui, el David, ens parlaràs d'una nova normativa que ha entrat en vigor en el mes de març, d'aquest 2014. Sí, va entrar en vigor l'1 de març. La normativa no és més una mica que el reglament que hi havia, un reglament que emanava de l'any 91, que era una normativa europea, sobre les característiques i els mètodes d'anàlisi concernent els olis d'oliva i els olis de pinyola d'oliva, els d'orujo. Tenim per olis d'oliva de les categories doncs, verge extra, verge o refinat. El que ha hagut és més que res una actualització de la normativa. I això per què? Bàsicament, primer per donar garanties al consumidor de quan està comprant una ampolla d'oli d'oliva, sàpiga exactament de que si se li diu que és de categoria verge extra, realment d'aquesta categoria. Diguéssim, dins de l'ampolla hi hagi un oli d'oliva de categoria verge extra. Què ens ho garanteix això? Què ens ho garantia actualment? Unes analítiques, que havíem parlat quins eren, una sèrie de paràmetres que es quedien reflectats moltes vegades a l'etiqueta, i per altra banda, també per garantir aquesta categoria de l'oli d'oliva, teníem un panell de tast. Què ha passat amb el temps? Aquesta normativa és de l'any 91, ara estem al 2014. Clar, amb el temps, sobretot els membres tant de la Comissió Europea com del Consell Olícola Internacional, que és finalment el que determina o el que dona suggerències i recomanacions sobre l'adequació d'aquestes normatives d'anàlisi, han anat detectant amb el temps doncs, casos que a vegades passen de frau. És a dir, de que jo potser estic etiquetant un oli dient que és verge extra i realment no ho és. No ho és. Això ha fet una mica revisar totes les tècniques analítiques, per una banda restringint més els valors màxims que es donaven i per altra introduint nous paràmetres, noves tècniques. Per exemple, en el cas concret d'aquesta normativa que ara ha entrat en vigor, doncs, s'introdueix concretament un paràmetre que fins ara no estava controlat, que era dels els èsters etílics dels àcids grassos. I això, aquesta paraula, que sembla una paraulota molt química, serveix una mica per garantir que, per exemple, jo amb un oli d'oliva de categoria verge extra només tinc oli d'oliva de categoria verge extra i, per exemple, no l'he barrejat amb oli d'oliva refinat. I aquest paràmetre concretament és un indicador actualment que ens serviria per indicar si en aquesta ampolla tinc només oli d'oliva de categoria verge extra o tinc oli d'oliva refinat. Hi ha hagut casos reals que s'ha trobat que aquestes barreges d'olis amb la normativa anterior passaven totes les analítiques, anaven al panell de tast, també passaven al panell de tast perquè un panell de tast no té la sensibilitat per captar aquests èsters etílics d'aquests àcids grassos i es qualificava l'oli com oli d'oliva de categoria verge extra. Actualment, amb aquesta nova normativa, no serien capaços, és dir, no, perquè des del punt de vista purament analític-químic ja es veuria si realment aquest oli és un oli de categoria verge extra sol o està barrejat amb oli d'oliva refinat. Per tant, en definitiva, aquesta nova normativa que el que farà és una mica canviar, evidentment, el que posem en les etiquetes, les determinades concentracions dels paràmetres analítics, alguns s'han restringit més cap avall, precisament per evitar aquests casos de frau, i en altres casos s'han afegit nous paràmetres, com aquest que hem comentat, però en definitiva la garantia a nosaltres garantia com a consumidor del que estan consumint, comprar, que és el que exacte, indica. Exacte, que és el que indica. No? I bé, jo crec que aquesta nova normativa redunda a tothom, al consumidor i també al productor, i per altra banda evita possibles comportaments fraudulents d'empreses o, diguéssim, per tard de particulars, envasadors o revenedors que puguin fer servir barreges d'olis i posar-los en comercialització sota una etiqueta que no es correspon amb el que realment hi ha dins de l'ampolla. Doncs ens quedem amb aquesta idea i exacte, recordem als espectadors on us poden trobar. Sí, bueno, ho estan veient una mica sobre imprès, com sempre, i a part, per exemple, en el cas de Sant Cugat, estem en el Mercat de Pagès, el segon i el darrer dissabte de cada mes, des de les 8 fins a les 2 del migdia. Doncs moltes gràcies, David. Moltes gràcies a vosaltres.